La Direcció General de Memòria Democràtica té com a principal objectiu recuperar la nostra memòria recent, la memòria que ens ha estat vetada i amagada. La memòria que va des de l'any aproximadament 1931, Segona República, fins als primers anys de la democràcia, 1980. No es diu memòria democràtica per casualitat, és a dir, la memòria democràtica no és només història, va més enllà. El que volem és recuperar la dignitat de totes aquelles persones que van patir mort, presó, exili o qualsevol altra situació de repressió, situar-la al seu lloc i recuperar, com deia abans, espais i esdeveniments del nostre passat que ens han estat vetats. Perquè només fent net d'aquesta memòria que tenim encara entre núvols podrem afrontar un futur més net i millor. Per tant, com que aquest és el nostre objectiu, un dels principals reptes que se'ns plantegen és també difondre allò que fem. És a dir, si trobem persones, si recuperem històries o indrets, necessitem que tothom ho conegui, que tothom ho sàpiga, perquè és una qüestió bàsicament social, és una qüestió de qualitat democràtica, com dèiem abans, no? Per tant, la difusió per nosaltres és importantíssima. La Direcció General de Memòria Democràtica fins al mes de juny d'aquest any estava al Departament d'Exteriors. Per tant, l'àrea TIC que comanda el Xavi Puig ens va plantejar, davant d'aquesta situació, d'entrar en el món de les dades obertes, no? De dir, quina millor manera de difondre tot això que vosaltres feu i les dades de què disposeu que portar-ho a través del format de dades obertes. Aquí, per exemple, us he posat una mostra que és una de les fosses més grans que hem obert últimament, la fossa del Soleràs, on hem recuperat 146 cossos. D'aquests 146 cossos tenim indicis només de 6 familiars. Clar, un dels nostres objectius és retornar a les famílies totes les restes que siguin possibles. Hi ha 141 persones de les quals no sabem qui són les seves famílies perquè no les hem trobades. Potser les seves famílies ni saben que el seu familiar és enterrat aquí. Per tant, ens interessa molt casar aquests dos mons. Per altra banda, tenim aquest programa d'identificació genètica, que com sabeu és agafar dades genètiques de familiars que sí que coneixem per poder després casar-les amb el resultat de les dades genètiques que es traiem de les restes. També necessitem que aquest programa d'identificació genètica es conegui al màxim, perquè qualsevol família que tingui un familiar desaparegut pugui venir a fer-se aquesta prova i pugui entrar en aquest cercle d'encreuament de dades. I després, clar, la difusió important que fem a través dels actes d'homenatge i commemoració. També ens interessa que arribin al màxim nombre de persones possible. La foto que teniu aquí és la commemoració que vam fer aquest mes de juliol passat dels 80 anys de la Batalla de l'Ebre. També ens interessa que es conegui. Per exemple, en aquest cas, doncs vam convidar supervivents de la Lleva del Biberó, que encara en queden. Però després d'haver fet aquest acte, n'hem trobat molts més. Per què? Perquè hem anat estirant informació. Tota aquesta informació d'aquest període de la nostra història està molt amagada, la gent tenia por i hi havia un silenci molt gran. Per tant, ara ens interessa fer aflorar tot això. De quina manera? La manera més ràpida i més potent és a través d'obrir dades i fer-les arribar al màxim de persones possibles. Us explicaré en concret dos projectes, diguem, dels que tenim en marxa, i després tancaré introduint-vos en un que no us presentaré perquè encara el tenim en procés, però que serà molt important. Una de les eines que fem servir és el mapa de fosses de Catalunya. El mapa de fosses concentrem totes les fosses que tenim localitzades, aquest és el mapa que tenim actualment. Tenim 516 fosses localitzades en aquest moment, perquè això una idea, el 2016 en teníem 380. Vull dir que a mesura que anem avançant la recerca van apareixent noves fosses, aquest nombre va creixent. Aquestes fosses poden ser des d'una fossa individual fins a una fossa col·lectiva de moltíssimes persones, n'hi ha de diferents mides. Aleshores, aquestes fosses porten associades també aproximadament 11.900 persones que sabem que estan enterrades en aquestes fosses. Aquesta eina, que és la que vam presentar el 2010 dissenyada per la UOC, evidentment ara ens ha quedat obsoleta. Per què? Perquè és una eina unidireccional, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, aquí nosaltres el que fem és presentar un mapa, que ja veieu que tampoc no és molt bonic,
amb aquests puntets, que els puntets verds són fosses que tenim confirmades, els puntets blaus són fosses que tenim probables, és a dir, que tenim indicis que n'hi hagi una, però no ho hem pogut comprovar del tot. Podem fer una cerca per comarques, però és una cosa molt limitada. Aleshores, el que vam fer és posar tot el contingut del mapa de fosses en dades obertes, perquè d'aquesta manera ho fèiem accessible al públic que pogués treballar aquestes dades, és a dir, aquí es contenen dades que per elles soles podrien funcionar. Per exemple, doncs posar el nombre de fosses probables i confirmades que hi ha en una comarca concreta, o per exemple, quantes fosses hi ha d'una tipologia concreta, per exemple, doncs, de soldats republicans o de soldats del bàndol franquista, o quantes fosses hi ha d'una persona o de 30 persones. Això, aquest mapa no ens ho permetia. Ara, amb l'aplicatiu que posàvem obert, doncs tot això ens permet, i a més ens ha permès també de generar un format gràfic molt més amigable, que ara és el que estem treballant. Vam fer una presentació a les Terres de l'Ebre d'un estudi que vam fer, i aquí sí que vam poder presentar, gràcies a això, aquest mapa, que és una mica més amigable i comprensible, i que a més permet posar-hi més dades i fer més cerques. Després, en el projecte global que estem preparant ara, que us explicaré, la funcionalitat d'aquest mapa encara anirà més enllà, com ja veureu. Un altre dels projectes que us volíem explicar és el de el projecte d'indemnitzacions als expresos polítics del franquisme. Arran de la llei d'amnistia es van publicar uns decrets mitjançant els quals tots els expresos del franquisme, és a dir, gent que podia demostrar que havia patit privació de llibertat per raons polítiques durant la dictadura o bé els primers anys de la democràcia, tenien dret a una petita indemnització. En aquests moments hem donat més de 39.000 indemnitzacions i també la cosa va en augment, evidentment el nombre ha anat decreixent, però encara rebem peticions d'indemnització. Tota aquesta informació nosaltres no la teníem publicada, vull dir, era una informació interna que nosaltres fèiem servir per senzillament per gestionar aquestes indemnitzacions. Però aleshores ens vam plantejar, esclar, 39.000 registres donen molta informació sobre el que va ser realment la repressió. És a dir, això vol dir que hi ha en aquest país més de 39.000 persones que poden demostrar que han estat empresonades per raons polítiques. Això és una informació molt valuosa. D'alguna manera hem de fer que arribi. Com ho fem? Doncs en aquest cas vam utilitzar una eina que abans el Xavi l'ha apuntada, que és l'eina del Power BI. A través del Power BI, aquí teniu, sense posar noms, perquè per qüestions de protecció de dades no podem posar els noms, però sí que podem posar tota la informació relacionada amb aquests noms. És a dir, quantes persones han rebut indemnització, d'on són, quin tipus d'indemnització han rebut, quant de temps van patir aquesta privació de llibertat, etc. I això és el que ens permet aquesta eina del Power BI. Un cop la vam publicar, ho vam fer córrer per xarxes i vam fer una notícia de dir aviam què passa, i al cap d'uns mesos va aparèixer una notícia al diari El Segre que feia un resum i una valoració de tota aquesta informació pel que feia a la demarcació de Lleida. I realment és un article que està molt ben construït i que permet doncs, donar a conèixer totes aquestes qüestions, no? La importància que té de donar valor a aquestes persones i de reconèixer públicament el patiment que van patir aquestes persones i que nosaltres, doncs, amb les dades diguem, tancades com les teníem, doncs es podia fer d'una manera molt limitada. És a dir, podíem nosaltres fer aquest homenatge, però no podíem fer que la societat en general, com és aquest cas, doncs ho pogués fer. Dies després, el diari de Girona va publicar el mateix, però per la demarcació de Girona. Aleshores, actualment, clar, aquesta eina, a més, és molt útil perquè, com deia abans el Xavi, qualsevol actualització que fem nosaltres internament queda reflectida ja directament en l'eina del Power BI. Per tant, pensem que és una molt bona manera de donar a conèixer totes aquestes eines i de donar a conèixer sobretot tota aquesta informació.
Finalment, totes aquestes dues eines van emmarcades dins un gran projecte que estem preparant, que és el projecte de l'Arxiu de la Memòria. Les dades de memòria, com que no hi ha hagut una voluntat, és a dir, durant els 40 anys de dictadura, evidentment, no es va tocar res, però en els 43 anys que portem de democràcia tampoc no s'ha fet gran cosa. Per tant, les dades estan molt disperses en publicacions en paper, en arxius, que mai ningú ha obert, fins i tot, i ens trobàvem, doncs, això, que teníem la informació molt escampada i molt, molt fragmentada. Aleshores vam pensar que, a través d'aquestes eines que ara ens ho permeten, de muntar el que serà l'Arxiu de la Memòria. Aquest és una mica l'esquema. Ara estem en una primera fase. Hem integrat 7 tipus d'arxius diferents, que van, per exemple, un banc audiovisual de testimonis que té el Memorial Democràtic, que té 900 registres, una llista de deportats als camps nazis, que té 9.400 registres, a la biblioteca, els expresos polítics, la xarxa d'espais de memòria, que és una xarxa també que té uns 200 registres de 200 espais diferents de tot Catalunya relacionats amb la Guerra Civil i la repressió franquista. Tot això ho estem englobant en un sol arxiu que permetrà fer cerques de tota mena, per exemple, doncs, posar el nom d'una persona i que et surtin totes les seves circumstàncies. Una mateixa persona pot haver estat a la lleva del biberó, pot haver estat exprés polític, pot haver estat en un camp de refugiats, etc. Aleshores, això ens permetrà, no solament per les famílies, tenir una informació molt valuosa sobre els seus familiars, sinó que també ens permetrà als estudiosos de poder treballar amb tot un seguit de dades que fins ara tenien absolutament escampades i que eren molt difícils d'aconseguir en alguns casos en arxius absolutament tancats, i també, doncs, periodistes i que es puguin fer investigacions de tota mena. Aquest projecte d'Arxiu de Memòria l'estem treballant juntament amb l'àrea TIC d'Exteriors i l'àrea TIC de Justícia, i pensem que l'any que ve ja podrem començar a donar bons fruits d'aquest Arxiu de la Memòria, i tot això, doncs, gràcies a les dades obertes. Crec que, com bé han explicat abans el Joaquim i el Xavi, per la nostra experiència podem dir que no ens ha de fer por treballar amb dades obertes. Jo tampoc no soc tecnòloga, l'Òscar, que m'acompanya, tampoc no ho és, de fet és enginyer, vull dir que tampoc no... Enginyer agrònom. Que tampoc no té relació. Per tant, no ens ha de fer por, hem de confiar en els tecnòlegs que afortunadament ens ajuden i col·laboren amb nosaltres, però realment això és un canvi de paradigma pel que fa, en el nostre cas, a la memòria, perquè ens dona una possibilitat d'estudiar i d'aprofundir i de donar molta més informació tant a les famílies com a la societat en general d'un passat que se'ns ha amagat i que ja no pot continuar amagat per més temps. Moltes gràcies.